I els meus antepassats, avis, bisavis, sempre m'ho han dit que Tarragona sempre ha sigut puesto de gamba, d'agafar gamba. Els ports pesquers més antics, que es té constància de la Mediterrània. Sí, els romans ja coneixien la meravella gastronòmica que eren les gambes i menjaven gambes. Tarragona sempre ha tingut totes les flotes més grans de Catalunya. Al Serrallo tinc records d'infantesa molt bons. Un espai enorme on la canalla eren molt feliços. A la jornada nosaltres nos comença a partir de les 6 del matí. La millor temporada de la gamba cap allà al març. Juny-juliol fem veda 2 mesos. Me'n jugo jo el que vulguis, que ve un de Palamós aquí, se'n menja una gamba a Tarragona, com jo em vaig a Palamós i em menjo una de Palamós, i no sabrà quina és la diferència. Hi ha molts tipus de gamba. La més apreciada és aquesta, la gamba vermella, però bueno, ja heu vist que era blanca, però se li diu gamba vermella. A la tornada és a les 5:15, com a màxim. Si les barques arribem més tard d'aquest horari, doncs l'endemà sortim una hora més tard. Normalment, la gamba d'aquí a Tarragona se fan 3 tries ja a la lonja. Nosaltres sempre tenim la grossa, la mitjana i la petita. Les característiques d'una bona gamba, com la d'aquí a Tarragona, és el gust que té, no porta cap additiu, és una gamba molt sana. La gamba d'aquí a Tarragona fa que venguis també altres peixos d'aquí. La gamba, si la fas massa, la desgràcies. Volta i volta, a la planxa sense res, amb una mica de sal, després sal grossa al damunt i un bon oli d'oliva. A la planxa el seu gust se potencia molt i és més fort. De la manera que més m'agrada la gamba és crua. La textura de la gamba crua és increïble. Jo crec que la gamba, com menys se toqui, millor. Per exemple, amb un romesco la poso com un acompanyament. No? És un exemplar gran, com podem apreciar, deu fer sobre uns 20 centímetres. Farem un romesco de moixina amb fesols en gamba de Tarragona. Vull dir que tots els elements són autòctons. És un luxe gastronòmic. Llavors, amb una mica d'imaginació culinària, a la gamba, amb poc, pots treure molt bons recursos. Per tant, per mi, el futur és esplendorós.